We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. El Pare Noel necessita ajuda per repartir els regals de Nadal. És per això que a Viladecans s'ha celebrat la primera cursa de pares, mares i nens Noel. L'objectiu, recollir fons per destinar-los a causes solidàries. Gràcies a les inscripcions que ha fet tothom dies abans i avui també han tingut inscripcions a última hora, tots aquests diners destinats, que era un preu mòdic, llavors aquests diners aniran destinats a la Creu Roja, que m'ajudaran també a repartir joguines en aquests dies de Nadal, que tots els nens i nenes esperen tenir la seva joguina a casa. A la línia de sortida, un Mannequin Challenge marca l'inici de la cursa. Amb gairebé 200 inscrits, la prova comença a la plaça de la Vila i arriba fins al Mercat Municipal de la Constitució. Un matí extraordinari, perfecte i genial. Amb totes les Mare Noel, les Running Girls, molt bé. Hem corret perquè era una carrera. Té aquesta doble intenció de donar també una activitat per pares i famílies per compartir i també una activitat solidària perquè hi ha una part de l'aportació que es fa per la inscripció que va també a la causa solidària. I com que l'objectiu no és arribar al primer, sinó la solidaritat nadalenca, els premiats ho són per sorteig. A més, també es fa un reconeixement a la millor disfressa de la cursa.